Mireu, nosaltres tenim la referència en el mercat immobiliari del que és una gran expansió i el que és una gran crisi. La gran expansió, la sabem tots, és del 2001 al 2007, però especialment entre 2004 i 2007 es va generar una bombolla immobiliària. La gran crisi va ser 2008-2013, però el mercat immobiliari mai fins ara va arribar a qualsevol dels anys 2004, 5, 6 i 7. Doncs, què passarà amb el 2025? Mireu, jo us explicaré tots els factors que remen a favor del mercat immobiliari i com aquests faran que l'any 2025 sigui un any inolvidable, un any fantàstic, meravellós per qualsevol que estigui en el mercat residencial. En primer lloc, una gran diferència respecte a l'anterior boom immobiliari que va acabar amb bombolla és la demanda emmagatzemada. Nosaltres, en aquest moment, si tenim condicions financeres com les del 2007, hi ha 1,5 milions de llars que desitgen comprar habitatge en els pròxims anys. Si les condicions financeres són pitjors, per exemple, com en l'any 2023, el nombre de llars que desitgen comprar la reduïm a 1 milió. Això perquè us doneu compte. En l'any 2023 es van lliurar 70.000 habitatges nous. En el 2024 la xifra serà més o menys semblant. Això significa que queden molts anys per davant de construcció d'habitatges nous per eliminar aquesta demanda suplementària. I això, en principi, es pot dir que tenim boom immobiliari si les condicions macroeconòmiques i financeres continuen sent bones per bastants anys. Anem a agafar dos segments de mercat. El primer segment és entre els 16 i 29 anys. En el 2007 hi havia el 58% dels que estaven independitzats de la llar familiar que tenien un habitatge en propietat. En el 2023, només el 29%. Agafem els que estan entre 30 i 44 anys. Teníem el 75% que posseïen un habitatge en propietat en el 2007. En el 2023, només el 56%. Aquesta demanda retardada, emmagatzemada, surt d'aquests col·lectius. I aquests col·lectius què són? Principalment són gent jove. Són persones que no tenen molts calés. Són persones que quasi tots van a endeutar-se al màxim possible perquè el seu gran problema per aconseguir un habitatge no és pagar la quota hipotecària, sinó tenir l'estalvi necessari per poder donar-li al promotor o al propietari d'habitatge que no li dona l'entitat financera, perquè el préstec estàndard és el 80% de l'import de l'habitatge. Això significa una correlació de forces en el mercat immobiliari que és molt diferent de l'habitual. Hem vist com en els últims anys hi havia moltes vendes en els millors districtes de les grans ciutats. Hi havia, si anem a Madrid, el districte de Salamanca, Chamberí, el Retiro, etc. I a Barcelona, l'Eixample, Sarrià Sant Gervasi, Gràcia, i que les zones que estarien en l'àrea metropolitana quedaven una mica en segona fase. La truita s'ha girat completament. La truita és absolutament diferent de la de 2023. En el 2023 els bancs van ser molt prudents, van reforçar, donar crèdit a aquelles persones que tenien ingressos justos. Això va significar que qui pràcticament va comprar habitatge en el 2023 va ser la classe mitjana alta. Ara no. En el 2025 ens ve una lut de demanda, però una demanda molt diferent a la que hem tingut en els pràcticament 10 anys anteriors. Són joves, són gent amb recursos limitats i són persones que ara poden comprar un habitatge
perquè, un, tenen una ocupació. Dos, aquesta ocupació cada vegada les pagaran més salaris degut a que existeix en moltes professions manca de professionals. Tres, que el veurem després, el mercat de lloguer està mort. Quatre, reben, que també el veurem després, l'ajuda dels pares. El que mou en l'any 2025 el mercat són les famílies de classe mitja-baixa, els joves, i principalment es compra en llocs relativament barats. Per tant, Mollet del Vallès o Martorell aniran molt millor que, per exemple, Sarrià Sant Gervasi, les Corts Pedralbes o, en aquest cas, també l'Eixample. Primer, demanda amagatzemada. Segon, qui col·labora moltíssim i l'heu de donar gràcies a que hi hagi un boom espectacular de venda en el mercat immobiliari en 2025. Sí, sens dubte, el govern espanyol i el català són els grans col·laboradors. Com ho han pogut aconseguir? Molt senzill. Han matat, enterrat sota 2 metres sota terra el mercat de lloguer. El mercat de lloguer no existeix. El mercat de lloguer s'ha transformat per qualsevol llogater en una trampa mortal. Per tant, tothom vol escapar d'ell. Com l'han aconseguit, aquest fet, aquests cracs? Molt senzill. No han anat a resoldre el problema de l'habitatge. Han anat a guanyar vots enganyant a la gent. Perquè Pedro Sánchez ha delegat la política d'habitatge en primer Podemos, després Sumar. I la manera de veure la política d'habitatge és populisme total. Fixeu-se, tenim en el mercat de lloguer un problema. Hi ha més demanda que oferta i el principal problema és que l'oferta és escassa. Vosaltres diríeu, val, doncs incrementem l'oferta. Fem més pisos de protecció oficial de lloguer. No volem fer més pisos de protecció oficial de lloguer. Que no ens paguen. Sí, senyors, la gent no li paga. Quan veuen un polític li diuen, mira, saps què? Ara ja no te pagaré aquests pisos que visc i que són públics. I no te'l pagaré per la senzilla raó, com és públic, és de tots, per què t'he de pagar? I el corresponent polític li diu, doncs jo et desnonaré, a veure si t'atreveixes. Trucaré al cosí de Zumozol, és a dir, al sindicat de llogateres, i t'arruïnaré la carrera política. Saps què et dic? Queda tota la vida. Segona, al cap de 5 anys, aquests pisos estan destrossats. No tots, però sí una bona part d'ells. Atenció a les taxes de morositat oficials, perquè la majoria no s'atreveix a dir-les públicament. Ajuntament de Màlaga, 40% de morositat. Aquells pisos que Ana Botella va vendre a Blackstone i ho va fer molt malament, la taxa de morositat era del 50%. Per tant, ells no volen fer. I algú de vosaltres direu, com que no volen fer? Si l'han promès, i l'han promès tots els partits polítics. Mira, com sempre, us ofereixo dades. Quants pisos de protecció oficial de lloguer es van fer en l'any 2023? 2.365. És vergonyós. Per tant, oferta per al lloguer no la tenim pública. I privada. Jo quan parlo amb algun càrrec socialista li dic, aquí el que hi ha que fer és donar més ajudes als propietaris, més rebaixa d'impostos, seguretat jurídica, perquè l'oferta augmenti i els preus baixin i el llogueter millori. Què em diuen a mi privadament? No, això ni parlar-ne. No veus que em costa vots? Com jo subvencionaré al propietari
Però, escolta, que al final el llogater és el que es beneficia. No, que hi ha eleccions. El que quedó perjudicat sóc jo. Per tant, anem a enganyar la població, anem a agafar i anem a posar tot tipus de problemes als propietaris i que Déu ens bendigui. Què ha fet? Doncs Déu no ha estat amb ells. Per què? Perquè anem al CIS. Al CIS. Pedro Sánchez arriba a la Moncloa en 2018, juny del 2018. Quants consideren que l'habitatge és un dels 3 problemes més importants del país? 2,4. Última enquesta. 28%. De ser el problema número 15 a ser el problema número 1 i destacadíssim. Com estan els polítics? Com està el govern? Està pràcticament que no se sap on posar-se, amb un atac de nervis total, perquè ja són conscients que han de retrocedir, han de canviar la política d'habitatge. Però per ara no el poden fer perquè Podemos o Sumar es neguen. Però a efectes pràctics, ningú vol continuar en el mercat de lloguer. Tothom està buscant com boig un pis de compra. I això separa a l'economia espanyola i al país en 2 parts. Els que els pares tenen diners i els que els pares no els tenen. Els que els pares tenen diners, la quantitat de capital que està anant de pares a fills és espectacular, com mai. Venen a comprar moltes vegades tots 4, la parella i els pares com a mínim d'una de les 2 parts. I la idea és que ja que poso els diners, allò que no te financiaré al banc, jo el que vull és que compris alguna cosa que també m'agradi a mi. Què es fa? En primer lloc, el que es fa és un préstec entre familiars que no has de pagar absolutament res i que pots dir que el torni al cap de 10 anys en una sola quota que sigui l'última i al cap de 10 anys dius que el torni 10 anys després i així successivament fins que l'agafi amb herència. Per ara, Hisenda no es fica. Pot fer una donació, pot comprar el fill i l'usufructe i el pare la nova propietat, poden haver moltes fórmules, però totes aquestes fórmules cada vegada s'estan utilitzant molt més. I aquest és un aspecte decisiu, importantíssim, perquè salva la gran trampa. És a dir, jo diria que pràcticament el 90% dels joves que té parella està en disposició de pagar la quota hipotecària, perquè en tota Espanya la quota hipotecària és inferior al preu de lloguer. Perquè sí, aquest crac que tenim de govern en matèria immobiliària ha aconseguit el que mai ningú va aconseguir a la història, que les 52 capitals de província d'Espanya en 2024 estiguessi el preu de lloguer en màxim històric. Clar, i què pensa tothom que està de lloguer? Que el lloguer continuarà pujant i força. Com me puc escapar? A la compra. I aquest fet d'escapar-se a la compra arriba una demanda impressionant. Tercer tema. Els tipus d'interès baixaran i molt. Ei, fixeu-vos si teniu sort que hagi guanyat Trump us beneficia. Per què? Perquè Trump, si compleix el promès, posarà aranzels. Alemanya, que ja està molt tocada, estarà encara pitjor i necessitarà oxigen. Aquest oxigen són tipus d'interès més baixos. I aquests tipus d'interès més baixos faran que a final d'any el tipus d'interès del Banc Central Europeu estigui en el 2%. Perquè tingueu més o menys nota de com seran el tipus fix. El tipus fix estarà en les millors ofertes entre l'1,7 i l'1,8. El tipus mixta partirà els 5 primers anys d'un 1%. És a dir, hi haurà moltíssimes oportunitats i hipoteques per quasi tothom. El nombre d'anys en què es tornaran la hipoteca ja no serà 30, sinó 40 serà bastant habitual. I ens trobarem amb una banca
que estarà molt més predisposada a donar crèdit, fins i tot amb perfils d'ingressos més baixos i amb una banca que té el crèdit hipotecari com la seva gran oportunitat. Quan els tipus són més baixos, per guanyar més que l'any anterior, només hi ha un remei, donar molt més crèdit. I això ho farà. Clar, ja m'imagino el que pensa tot. Ja estem. Torna la bombolla immobiliària. No? No. No torna la bombolla immobiliària per diverses raons. La primera, perquè el crèdit que doni la banca serà aproximadament en l'any 2025 el 30% del que va donar en termes reals en el 2007. Per tant, el nivell de crèdit està molt per sota. Segon, que el principal motiu per al fet que els preus pugin molt en 2025 és el fet que hi ha una escassa oferta i una oferta que no pot canviar molt en els pròxims temps. Si aquest any 2025 pot ser que s'iniciïn 150.000 habitatges, és molt difícil que fins 3, 4 o 5 anys més enllà es puguin iniciar 300, 350.000. Penseu que en aquest moment hi ha mercat per vendre 400.000 habitatges nous. Per tant, el millor negoci d'Espanya en aquests moments és ser promotor. Tenir per cada habitatge entre 2 i 3 clients és meravellós. Això què determina? Això determina que pràcticament tot bufa a favor. Clar, l'última és les compres d'estrangers. Algú dirà, no, però ja no es podran comprar perquè ara el govern pretén que els que no siguin de la Unió Europea no puguin adquirir un habitatge si no resideixen en Espanya. El conjunt d'aquestes persones, que significa respecte a la demanda total, no arriba ni al 2%. Per tant, els estrangers es continuaran comprant, l'únic que es perdran és algunes compres de britànics i principalment de fora d'Europa, de nord-americans, perquè la majoria d'Amèrica Llatina que venen i que són rics i compren aquí són persones que venen per residir, perquè marxen d'Amèrica Llatina, tenen dues possibles sortides, una és Miami, l'altra normalment és Madrid, i el flux no disminuirà. Penseu que Madrid, que és una província que té 100 milions d'habitants, ja té 1 milió de llatinoamericans. En definitiva, mireu, ens ve un grandíssim boom immobiliari. Per mi és el retorn al 2004. No és flor d'un dia, sinó continuarà. Perquè, a diferència de 2005, 2006, 2007, l'economia espanyola no viu molt per sobre de les seves possibilitats, sinó viu bastant per sota. No tenim dèficit del país, la suma del públic i del privat, del 10% com van arribar a tenir en 2007. Tenim un superàvit que pot estar al voltant del 4%. A més, la situació de l'economia espanyola, degut al canvi de despesa de les famílies, compren menys béns manufacturats i compren més serveis i sobretot lleure i sobretot turisme, es beneficia notablement. Ara bé, el que no pot ser és que si tenim la xifra més gran de vendes des de 2007, 825.000 habitatges, dels quals 100.000 són habitatges nous i 725.000 són habitatges usats, penseu que en 2007 d'habitatges usats es van vendre aproximadament 550. La diferència és molt important. El que no pot ser és el que diu tothom. No hi ha oferta. Oferta n'hi ha i molta.
Per això es venen tants habitatges. Quan diu Idealista, l'oferta s'ha reduït en un 14%. No. El que ha disminuït és la rotació. Quan un agafa, té un pis i el posa en el mercat i el posa fins i tot un 10% sobrevalorat, el ven de forma ràpida. Cada vegada més la gent no regateja amb el preu que ha fixat el propietari. Per què? Perquè té un trauma, el trauma del pis perdut. He regatejat, m'he passat de llest, me l'han tret una vegada, dues vegades, a la tercera no regatejo. Normalment vosaltres recomaneu que el propietari vagi pistonada, és a dir, escolti, que està demanant massa. No ho feu. La gent està boja. Paga pels pisos al mai vist. I no ho feu com m'han fet a mi darrerament amb la casa dels meus sogres. Va una senyora que és molt professional, que ho fa molt bé, i fa un anàlisi. Per aquesta casa, 280.000 euros. La veïna ja dona 350.000. Això és el mercat. Un mercat boig. No us comprometeu i no feu una valoració a la baixa. Al contrari, els pisos usats aquest any pujaran mínim 12%. Els nous més del 15%. I això serà una festa inolvidable. Sobretot per a aquells que tinguin clar quin és el més important en la professió d'agent immobiliari. Captar. I per captar, la gent ha de sortir al carrer. Aquesta història del personal que teniu, que només espera que els doneu una referència perquè ells ensenyin el pis, això no val res. La clau de l'èxit immobiliari en aquest any serà la captació. La venda, si poseu a ensenyar el pis un gos, també el que mira aquest pis el comprarà igual. Per tant, aquest rotllo de que és molt important que jo ensenyi el pis, ni parlar-ne. El que digui això, a captar. I us ho dic, i convençudíssim d'ell. Tan convençut que jo en l'estiu ja vaig comprar un parell d'habitatges per aprofitar-me del que vindrà. Que, sobretot, serà tan impressionant com el 2004 i el 2007, el 25 i el 26, si els paràmetres financers i de l'economia espanyola s'aguanten com els estan aguantant, però amb una diferència importantíssima. Al final d'aquell boom convertit en bombolla va ser molt àgria, molt desagradable. Al final del que succeirà en aquests anys, si no passa res estrany de caràcter internacional, serà més dolç que qualsevol postre que pugueu haver menjat en la vostra vida. Gaudiu-lo!